cuando tú llegas aquí, al ver la puerta no te imaginas que pueda haber algo detrás. La gent pensa que segueix tancada, que no n'hi ha activitats, que està sense restaurar. Si el poble en realitat sabera el que és, donaria gust. La impressionant cartoixa d'Ara Christi, localitzada al municipi valencià del Puig, ofereix avui dia una imatge totalment renovada. El conjunt arquitectònic més complet que es conserva del segle XVII a tot València ha evolucionat al llarg de la història i s'ha adequat a cadascuna de les èpoques que ha viscut des que la filla d'una acomodada família de València la va fundar. El 2 de novembre de 1582, Helena Roig manifesta trobar-se indisposta i alhora que revoca i anul·la tots els codicils i altres darreres voluntats fetes abans, redacta el seu últim testament segons el seu desig. En la primera redacción del testamento, que fue en 1582, hubieron 30 cláusulas. 2 de ellas podríamos resaltarlas como las más importantes, la segunda y la 15. En una de ellas nos comenta que Helena su deseo era ser enterrada en la Cartuja de Valdecrist, y en la otra que los terrenos de la masía donde actualmente se ubica la Cartuja serían también entregados a Valdecrist. Si això s'haguera portat a terme, la història d'Ara Christi, la quarta fundació de l'Orde Cartoixa Terres Valencianes, hauria estat molt distinta, ja que este novi no hauria vist la llum i Valdecrist hauria explotat l'alqueria com una propietat agropecuària més. Tanmateix, les visions del pare jesuïta Martí Alberro i les opinions de les amistats d'Helena van provocar un canvi en la que semblava la seva darrera voluntat. Després d'una visita a les terres d'Helena Roig per a comprovar si el lloc era apropiat per a la nova fundació, el pare Martí Alberro li va aconsellar que allí devia construir-se el monestir. I així ho va decidir finalment Helena. Una vez se construyó, se puso la primera piedra, los monjes, los cartujos que vivieron aquí tuvieron serias dificultades. Primero porque Helena solo cedió terreno, ¿vale? No cedió rentas, con lo cual era muy difícil mantenerse. Y ni Portaceli ni Valdecrist aportaban dinero o ayuda para subsistir, puesto que no consideraban que estuviese ubicada en un terreno adecuado. Els primers anys doncs, de possessió cartoixana són anys de gran penúria econòmica que inclús porta els pares a demanar almoina per a poder subsistir. En aquests moments de crisi, diguem, el que fa el capítol general és enviar unes comissions que tenen la prioritat de fer una visita a alguns dels monestirs de certes províncies i per 2 vegades informa negativament de l'estat en el que es troba. Això porta inclús a pensar a les altres cartoixes valencianes com Valdecrist i Portaceli que prompte anava a ser subhastada, que anaven a ser repartits els béns i que anava a desfer-se aquesta última voluntat d'Helena Roig. És ma voluntat que sobre dit llegat de l'alqueria que direm per nom Nostra Senyora d'Ara Christi sia fundada casa de cartussos per a que allí sia fundat monestir que s'alabe el nom de Nostre Senyor Déu per a tots temps. Després d'aquests intents de tancament que tingué la cartoixa i que provocà la preocupació dels conventuals, de 1600 a 1611, amb el priorat del pare aragonès Pere Mateo, el que va és canviar substancialment, diguem, el futur d'aquesta fundació. Mitjançant la seva amistat amb el bisbe Capella, el que va fer és llegar a la fundació més de 17.600 ducats d'argent castellà que van ser crucials per a la futura construcció i adquisició de terres de la cartoixa. Però en aquest moment va sorgir un nou dubte sobre l'adequada ubicació d'Ara Christi. Els cartoixans i els franciscans del monestir del Sant Esperit, a Gilet,
contemplaren la possibilitat de permutar amb dos cenovis. Los intereses que habían por ambas partes, pues los cartujos querían más retirarse del pueblo, estar más lejos, más solitarios, y aquí el Valle de Olivo era ideal. Mientras que los franciscanos, algunos intentaban estar más cerca también de la población, y aquello pues era también bueno para ellos. Sin embargo, pues no se llevó a cabo, porque la reina fundadora quiso que estuviésemos aquí siempre los franciscanos, de la donación a los franciscanos. Hubiese sido pues una deslealtad a los principios de la reina fundadora. I ja serà amb l'arribada del pare Francesc Almenar, que venia profès de la cartoixa saragossana d'Auladell, quan se planificarà de nova planta la futura cartoixa d'Ara Cristi. Aquest home el que va fer és basar-se en els plànols que havien donat origen a la cartoixa d'Auladell. D'esta època, concretament del 1623, data la principal obra escultòrica que encara es conserva in situ a Ara Cristi. Es tracta de les més de 20 claus de fusta esculpida, daurada i policromada, obra de Joan Miquel Orliens. Juntament amb les claus, una altra tècnica artística que destaca en este convent del segle XVII és la dels esgrafiats, que decoren bona part de les dependències del complex, com ara l'església, la sagristia, l'aula capitular i el refectori. El conjunto de Ara Cristi muestra uno de los conjuntos de esgrafiados mejor conservados y más importante de toda la comunidad valenciana. Consistía básicamente en la realización por parte de sus artífices, bien pintores o escultores, de unos cartones con dibujos que posteriormente se agujereaban y se iban a plasmar en la pared a decorar. Esta cúpula es de las más importantes porque además va a ser de las primeras que se van a erigir en tierras valencianas. Vamos a ver también cómo la difusión del esgrafiado la vamos a encontrar como foco difusor aquí en tierras valencianas, pero también en Cataluña y también en Aragón. Ens trobem en aquest moment en l'aula capitular. L'aula capitular en qualsevol monestir cartoixà és el lloc on es comenta, es parla, es debateix les coses més importants d'una comunitat. En aquest cas, aquest espai data de 1650-1657 en el que fou construït i d'alguna forma ve a resumir totes les tècniques constructives que s'havien donat ja en altres espais del complex. Un altre element arquitectònic característic d'esta cartoixa del Puig és la torre de defensa. Bueno, aquesta és una de les dues torres que es conserven de la fundació. En principi, per què una torre en un convent cartoixà? Pensem que el fet de construir una torre ho veia que estava molt proper de la mar, amb la qual cosa qualsevol incursió corsària molt freqüent en el segle XVII pues, haurà pogut posar en perill circumstancialment la vida conventual, no? Esos recuerdos de entrar per una porta i ir per una altra, a obrir una... Quan només era un xiquet, Salvador García, l'actual cronista de Rafelbunyol, va jugar, córrer i es va amagar entre les cel·les i els claustres de la cartoixa.
Ara l'han sorprès els canvis que s'han produït amb la restauració del monestir. Ara ho veus, si veus la cúpula, que jo ja fa anys que havia vist quan caia el rayo, tota estropeada, jo dic, això no ho veuré jo mai ja. Un dia s'emportaran hasta les pedres i les boles i així no quedarà res. I mira, encara he tingut la sort de veure-ho tot arreglat. A veure el dia que fiquen les campanes, que és el que li fa falta. S'ha quedat... Acabait de fer, està, acabait de fer. Una meravella. La vida al monestir va transcórrer durant el segle XVIII sense massa problemes. Les màximes cartoixanes, basades en la meditació, l'oració i l'aïllament del món, omplien els dies dels monjos a la cartoixa. Però la pitjor època del monestir encara no havia arribat. Durant la defensa del castell de Sagunt, davant les tropes franceses, la cartoixa va ser centre d'una de les divisions espanyoles. El segle XIX és un segle dolent per a les fundacions religioses. Concretament, el primer intent d'esclaustració que hi ha, tant d'Ara Christi com de les altres cartoixes i altres monestirs, data de 1808, quan, amb la invasió francesa, intenten ja expropiar aquestes heretats que havien sigut secularment dels religiosos. Coixón espanyol! Els militars francesos prendran possessió del convent i el convertiran en quarter militar durant el temps que dura l'ocupació. Durant 2 anys, la vida de la comunitat queda suspesa i l'exèrcit francès requisa els béns. Finalment, la desamortització de Mendizábal va provocar l'abandó de la cartoixa i la venda i dispersió dels materials i les obres d'art. El primer grup de religiosos que arriba al monestir, el format per jesuïtes, va ajudar a traslladar diverses obres d'art a pobles de la contornada. En Ara Christi jo crec que ningú sap el que va passar, perquè varen ser els jesuïtes els últims que varen estar així. I estos se repartiren en totes les esglésies. La de Rafael Buñol tenia uns quadres enormes sobre Sant Francisco Javier i unes estàtues que eren la fe, la caritat. A Massamagrell també sé que s'emportaren moltes coses, inclús vestits de dir missa, capes pluvials, roquets, tot això. Al Puig se n'emportaren també, Puçol. Després ve la guerra, el 36. Les iglesias les cremen total, les emblanquinen, cremen tot, fan una falla a la porta de la iglesia, se crema tot i ahí és desaparegut tot. D'altra banda, la Guerra Civil Espanyola va deixar un record inesborrable en la memòria de Salvador. No fa falta dir on estem, és la iglesia de la Cartoixa. La magnificència que té, avui per avui no té tanta com tenia, però a mi me recorda més quan això era un hospital de sang. L'any 36 jo vaig entrar així, engarré de les mans de mon pare i ma mare, a buscar un tio nostre que possiblement podia estar així, perquè estava en el front de llevant, en Belluxó. La qüestió és que jo quan vaig veure allò me vaig esgarrifar de manera que és algo que no ho puc oblidar. Eren tots ferits de guerra. El que més li faltava una cama, l'altre la cara, l'altre estaven sense braços, en fi, cosa horrible. Vinguérem a buscar a este tio meu i la veritat és que no estava així. Entonces, quizás alegrarem un poc de que no estigués així, però és que no el trobarem mai.